Hola a tothom, em dic Lluís Sala i els vinc a explicar, doncs, fer una petita pinzellada de quins aspectes hem de tenir en consideració al moment de fer una contractació de transport. Concretament, al contractar transport, quins són els aspectes que hem de considerar? Els aspectes a considerar partim de focalitzar tots al mateix punt de partida. Des d'un magatzem, on tenim una sèrie de mercaderies estibades, ubicades, tant sigui cross-docking com que sigui d'un altre tipus de magatzem, tindrem que anar seleccionant els bultos que volem carregar, palletitzar-los i ordenar-los adientment per carregar-los amb un transport, amb un camió. Aquest transport té dos limitants. Una és el volum. Un camió té un espai concret, és invariable. Si hi ha 60 metres cúbics no hi cabran 61, cabran menys, no més. Per tant, això és un limitant. Però hi ha un altre que també és important, perquè hi ha mercaderies que tenen un pes superior i no són corresponents amb aquests 60 metres cúbics. És a dir, que el pes màxim que es pot carregar amb un camió, amb un mitjà de transport, en aquest cas parlem del camió, serien 60, 20 tonelades. Tenim ja dos limitants, un volum i un pes. Per tant, a partir d'aquest moment tenim una visió clara, o aquesta és la idea, de que depenent del mitjà de transport hi ha uns limitants i d'un factor d'estiba. Factor d'estiba, o stowage factor en anglès, es tracta amb el fred aeri, no l'oli aeri, direm que un metre cúbic, un espai d'un metre cúbic, té la capacitat de 166,66 quilos. En via marítima, una tonelada, un metre cúbic, està representant una tonelada de pes. Per carretera, un metre cúbic seran 333,33 quilos i per via ferrocarril estem parlant de que cada metre cúbic té un pes, té un factor d'estiba del 150. El transport per ferrocarril en parlarem poc perquè en el país on ens trobem no és un mitjà de transport gaire recomanable per petites expedicions. Podríem parlar per les grans expedicions i per grans operadors, però no en general. I estem parlant d'un transport en general per a qualsevol usuari. Anem a aclarir això el factor d'estima perquè quedi clar. No seria convenient que tinguéssim molt clar què significa. Amb un vehicle per carretera, amb un camió, tenim que el factor d'estiba per carretera és un metre cúbic 333 quilos. És a dir, per cada metre cúbic d'ocupació hi ha una capacitat màxima recomanable de 333 quilos. Si ho prenem en funció als palets, estem parlant de mercaderia paletitzada normalment, tindríem que comptar que un palet d'un metre 20 per ample de 0,80, o sigui, estem parlant d'un europalet, amb un alt de 1,04, que me'l faig venir bé per tenir un resultat homogeni d'un metre cúbic, tindrem que un camió té un volum de 60 metres cúbics amb un pes de 20 tones, que podria excedir-se amb un 5% arribant als 21. Però en principi anem a comptar que és aquest el pes que anem a carregar. Per tant, en aquest cas ens trobarem que el nostre transportista, si entenem quin és el problema d'ell, podem entendre quina és la nostra posició davant d'ell i la d'ell davant nostre, el cost de la unitat de transport són 2.500, el que els hi costa amb el nostre transportista. Ells ens l'oferen a nosaltres a 0,20 euros quilo. Normalment ho fan per cada 100 quilos o fan amb altres magnituds, però en aquest cas, perquè puguem entendre amb més detall de què estem parlant, parlem per quilo. 0,20 per quilo. La qual cosa tenim tres clients, un client A que té un palet de 750 quilos d'un metre cúbic, client B que al mateix metre cúbic li pesarà 166 perquè són productes diferents i el client C que el seu metre cúbic pesarà 333,33 quilos. Ens trobarem que el client A, en el moment que carregui el seu palet, que pesa 750 quilos, pagarà a 0,20 sent un resultat de 150 euros. El client B, ocupant el mateix espai però tenint menys pes, pagarà 33,20. I el client C, tenint el mateix volum i un pes bastant inferior que el primer i una mica superior al segon, pagarà 66,67. Si tenim en consideració que el factor d'estiba és un metre cúbic 333 quilos, ens trobem amb el següent, que el client A, tenim un volum que és conforme i tenim un pes que no és conforme. Encara que el pes de venda
sigui correcte, però tenim un pes que no és correcte. Per què no és correcte? Perquè si carreguéssim 60 palets, que és el que ens cap amb un contenidor, amb un camió, 60 palets per 750 quilos superarien molt les 20 tones. I a més donaria un resultat de 6.500 euros. Per tant, seria, entenguem, com excessiu. En el cas del segon, ens trobaríem que per volum seria correcte, per pes seria correcte, però no seria correcte pel pes, perquè aquest valor, el que li cobraríem a aquest senyor al cap de carregar 60 palets, ens donaria un resultat de 508 euros de pèrdua. I finalment tenim el tercer palet, el client C, que tant a la primera condició, que és el volum, la segona, que és el pes, i el preu de venda són conformes i ens donaria un marge de 1.500 euros. Què vol dir això? Vol dir que ens trobem amb el transport que té una capacitat possible de 60 palets, perquè un metre cúbic és un metre cúbic, és un valor que no té problema amb ser identificat. Si el camió hi caben 60 metres cúbics, anem a entendre que 60 palets hi caben, però que no hi poden caber 45.000 quilos, 45 tones en el cas de client A. Per tant, el preu facturable seria excessiu perquè no estaria dintre d'un ordre, no es pot carregar. El client B, el preu seria inferior al que s'espera, perquè s'espera amortitzar 2.500 euros, i el client C seria el correcte. Tindríem 60 palets, 20 tones, per tant, donaria un resultat de facturació de 40, de 4.000 euros. Dit això, i acabem explicant el que és el factor d'estiba, tenim que el pes en quilos i el volum en metres cúbics ens dona un resultat. I aquest resultat, que és el factor d'estiba, multiplicat pels quilos que carreguem, ens donarà un pes tarifable, un pes tasable. La qual cosa vol dir que el client A, no podrà carregar 60 palets en un camió i necessitarà fer-ne quasi 3 camions, cabrà màxim 27 palets amb un pes de 20 tones, pes tasable seran 20 tones, preu de venda seran 4.000 euros i donarà un benefici de 1.500 al transportista. Al client B, 60 palets li caben, el pes real són els 1.960, però si calculem el factor d'estiba, veurem que 60 palets per 333,33 ens dona 20 tones també. No són 20 tones reals, però sí són 20 tones de càrrega facturable. Ens donarà una facturació de 4.000 euros i un benefici al transportista de 1.500. I el client C està en la línia que s'esperava. 60 palets, 20 tones, perquè és a 333,33 quilos cada palet, i ens dona un marge de 1.500 euros. En aquest cas, tots hem sortit guanyant. El petit industrial que té mercaderia molt voluminosa i poc pesant no es trobarà amb la situació de que no se li accepti una mercaderia per raó de la falta d'avantatge competitiva, per la falta d'amortització dels mitjans de transport. Hem vist que el pes és un dels criteris determinants en el transport internacional i l'altre és el volum. Hem de tenir els dos en consideració. El que hem de tenir present, que depenent del mitjà de transport, hi ha una franja on podem trobar estalvis. O més ben dit, del coneixement i del bon ús de les tarifes, podem reduir les despeses del transport. Vam veure, per exemple, el cas marítim. En el transport marítim, l'oferta, ja la seva estructura tarifària, està amb uns escalats per tonelada o metre cúbic, pres per container, BAF, que és Bunker Adjustment Factor, que és un ajust al carburant. Des de la Guerra del Golf, aquest ajust ha anat variant-se contínuament. El CAF, que és el Currency Adjustment Factor, que és el que ajusta la diferència canviària. El THC, Terminal Handling Charges. El Carriage, que és el pick-up, la recollida d'origen, i el delivery, que és a destí, i la documentació. Per tant, aquí tenim unes tarifes que serien freqüents en el mercat, serien unes tarifes amb un punt concret, el que vulguem, podríem dir, doncs, no sé, Xina, o podríem dir Sud-amèrica. Llavors, en funció amb aquestes tarifes, ens trobarem que al moment que fem la càrrega d'un contenidor, tenim que un contenidor, si agafem el factor del preu de contenidor i el dividim per LCL, que LCL vol dir la càrrega fraccionada o grupatge, veurem que 1.250, agafem un contenidor de 20 peus,
1.250 dòlars, que és el que val aquest, si ho divideixo entre el valor per metro cúbic, em dona un resultat de 16,66. Què són aquests 16,66? Doncs concretament, aquest 16,66 és l'equivalent a una fracció de tot aquest volum. Tenim que el 100% és 30 metres cúbics, 75% 22,5, 50% són 15 metres cúbics i 25% del contenidor, una quarta del contenidor, són 7,5 metres cúbics. Per tant, aquest 16,66 estarà per una mica per damunt dels 50%. Per ser exactes, podem veure'l aquí que 16,66 és l'espai ocupat i serà una mica lleugerament més que la meitat del contenidor, però ens queda un espai lliure de 13,34 metres cúbics. És a dir, a partir d'un determinat espai, el cost de la resta de la unitat de transport és indiferent. Per tant, direm que el preu del contenidor partit per el preu, pel cost d'un LCL, ens donarà un volum que és el que fa el break d'aquest transport. Si això ho multipliquem per el preu del LCL, trobarem que el punt mort on és el transport marítim. Mirem també això amb el cas del transport aeri. Amb el transport aeri tenim una estructura tarifària que es mou amb els mateixos paràmetres, uns escalats per pes o volum, uns recàrrecs IATA, GTC, MIC, etc., recollir lliurament, reembols, COD, que és cash on delivery, podem demanar que es pagui la mercaderia abans de lliurar-la a destí i altres conceptes. Aquí, per exemple, hem de fer notar que no es fa servir el terminal handling charges. Però, normalment, encara que el flet aeri, el no lit aeri, és una mica més costós, aquest import ve integrat dintre del mateix. Són molt pocs els casos que se li integra aquest preu. Per tant, ens trobem amb el següent. Si amb un envió de 51, mínim, pagarem 51,09, vol dir que qualsevol enviament que no arribi al mínim pagarem 51,09. On està aquest límit? Aquest límit està prenent la tarifa mínima i dividint-la per la tarifa primera que trobem per pes. De 0,45 són 5,28. Aquí a la banda dreta podran veure-ho. Per tant, tenim la conseqüència que a 9,68 quilos, 10 per ser exactes, el valor d'aquest transport ens pot abarcar des d'un quilo fins a 10. Serà indiferent el cost que tinguem que suportar addicionalment. O sigui, és important que el preu que tinguem aquí, d'acord? És important que el tinguem en consideració. Hi ha altres escalats, tots en general tenen un avantatge, però concretament crida atenció el de 300 quilos. De 300 quilos, que seria el límit 3,09, si 300 per 3,09 són 927, i la següent tarifa serien 2,40. Per tant, al dividir-ho surt un pes, 386 en 25. Vol dir que quan jo em fiqui d'una tarifa de 301 quilos a 500, fins que no superi els 387 quilos, el preu que pagaré és el mateix que l'anterior. Per tant, aquí tenim un estalvi important. Podríem arribar a quantificar-ho quasi un 30% d'estalvi. No ha calgut apretar i forçar ningú per trobar l'estalvi. Per tant, tenim que el preu de l'escalat per al pes màxim de l'escalat, amb aquesta fórmula, partit per preu de l'escalat següent, ens dona el límit de pes, on es fa el break. Aquests són elements a considerar, són elements a tenir en compte, perquè aquí veritablement trobem estalvis sense forçar-los. Estan tàcitament i explícitament ficats en el propi preu. Per tant, fent un resum del que hem dit, direm que cada vegada que fem un enviament hem de tenir en consideració: un, si podem retardar les urgències en 2 dies, o sigui, fer-ho dimarts i dijous, o fer-ho dilluns i dimecres, buscar 2 dies, per tal de concentrar recursos i obtenir estalvis i un millor aprofitament dels espais de transport. Dos, intentar, en la mesura del possible, concertar comandes dels clients, concentrar comandes dels clients, donant-los unes pauses de servei, un cop cada 15 dies, un cop al mes. Recordar que un servei econòmic no és forçosament en funció del preu. No ho és en absolut. De res serveix tenir un gran preu si després no tinc fiabilitat amb el servei. I reduir els preus es pot generar costos ocults, per raó de donar una resposta poc acurada al nostre client, provocant que es cerqui un substitut. És a dir, si nosaltres creiem
que tot el que hem de fer és reduir el cost a qualsevol cost, ens pot costar més que no suportant a vegades una mica més perquè el preu i la qualitat han d'anar bastant parell. Espero que aquest comentari i aquesta sessió els hagi estat d'utilitat i els hi desitjo tot l'èxit amb el seu moment de triar un transport.